Doncs en aquest Dia Internacional de les Dones, el sindicat Comissions Obreres de Catalunya ha convocat una concentració aquí, com bé deies, Emma, davant de la seva seu. Amb aquesta acció denuncien, entre altres coses, la precarietat de la situació laboral de les dones i també la ineficàcia i la ineficiència de les polítiques públiques en contra de la discriminació de les dones. Ens acompanyen membres de Comissions Obreres i l'Alba Garcia, que és secretària de la Dona i de Cohesió Social. Ara mateix acaben de llegir un manifest. Explica'ns, què heu fet aquí? Doncs reivindicar, anar una miqueta més enllà en les polítiques d'igualtat, que es despleguin les lleis que ja existeixen, que els poders públics adrecin pressupostos per desenvolupar aquestes polítiques, que els plans d'ocupació siguin efectivament d'ocupació per les dones, perquè les dones no estem ocupant els llocs de treball que es creen cada any, perquè tenim una taxa més alta d'inactivitat per poder fer-nos càrrec de la cura, perquè no tenim els serveis públics que hem de tenir per poder compatibilitzar la feina amb la cura. Per tant, destaqueu sobretot i poseu l'èmfasi en aquesta bretxa salarial que existeix entre homes i dones. Evidentment, perquè tot i tenir les lleis més avançades d'Europa en igualtat, la bretxa de l'any passat aquest ha augmentat i per tant creiem que és un objectiu estratègic poder posar sobre la taula la lluita contra la bretxa salarial. I les retallades en polítiques d'igualtat, tant per part del govern del PP a l'estat espanyol i per part de Convergència i Unió aquí a Catalunya, han suposat un retrocés important. És clar, perquè si no hi ha pressupostos no hi ha polítiques i les polítiques de gènere i les polítiques contra la violència han patit retallades importantíssimes des del 2008 cap aquí, tant el govern de l'Estat com en el govern de la Generalitat. Si no hi ha diners no es pot fer prevenció, no es pot fer coeducació, no es pot atendre les víctimes com cal, etc. I doncs què és el que cal fer ara? Doncs prioritzar i desplegar una llei fantàstica que tenim aprovada aquí a Catalunya. El Parlament de Catalunya al juliol va aprovar la llei d'igualtat efectiva de dones i homes i cal desplegar-la i cal complir-la només. Entre altres coses, també denuncieu els abusos que pateixen les dones i les nenes refugiades durant el seu viatge. És clar, perquè tot tipus de crisis humanitàries, si és que es poden dir així, totes les situacions bèl·liques, les guerres, les injustícies que pateixen alguns pobles, tenen un impacte especial i específic per les dones i nenes. En aquesta crisi, anomenada crisi de desplaçaments, les dones i nenes estan patint violacions dels seus drets fonamentals i estan patint inseguretat perquè estan expenses a abusos sexuals, a tràfic i a molts perills que només pateixen les dones pel fet de ser dones. Doncs moltes gràcies, Alba. En aquest Dia Internacional de les Dones, sindicats, organitzacions i persones a títol individual s'han reafirmat en el seu compromís per combatre la discriminació contra les dones i d'arreu del món.